Ara.hopodemtot.info és una plataforma oberta i participativa. Pots entrar, registrar-te i comentar i valorar les propostes que s'hi exposen, a més d'escriure la teva pròpia, dividint-la entre les diferents temàtiques del decàleg. A l'hora de fer votacions, per garantir un procés democràtic net, fan servir un cesc entre la gent que ha volgut participar o s'hagi registrat del web hopodemtot.info o a les assemblees presencials. A la plataforma ara.hopodemtot.info pots veure les propostes que la gent està afegint al debat, posar-ne de noves o valorar quina opinió en té d'aquestes. Serà una plataforma on també hi farem les votacions per discutir-ne les propostes finals del document. A la web hi pots tenir informació de les diferents trobades, de les pròximes trobades i de les passades. També tens un link per anar a la web de notícies. Pots trobar el projecte, el manifest per poder adherir-te i la inscripció com a voluntari. A la plataforma, per llegir les propostes, només has de clicar a propostes i les trobaràs dividides entre propostes inicials, de les trobades, ciutadania i cercles. Les propostes inicials són les que volen incentivar el debat i després hi pots llegir a les de trobades les que hem anat recollint de les trobades presencials Ho Podem Tot. A ciutadania i a cercles hi pots llegir altres propostes que s'han arribat o via mail o via aquesta mateixa plataforma. Per donar suport a les propostes només has de clicar a l'opció Donar suport. Pots debatre les propostes fent comentari dintre de la mateixa proposta. Les propostes es divideixen entre els diferents àmbits de l'eix temàtic o entre els punts del decàleg. També pots escriure la teva proposta, ficant al principi el títol de la proposta, una breu descripció, si forma part d'algun àmbit, en quin decàleg o quina secció del decàleg hi trobaries relació, amb quina línia estratègica li podries relacionar, encara que potser no s'assembli gaire, i després has de confirmar que no ets un robot, encertar en el joc d'imatges i finalment enviar la teva proposta.